El que va cantar el pare. Filla meva, mallarenga, un interval em separa de tu. Els adverbis mosseguen les estrelles. Ja no les veuré mai més. Mallarenga, un ocell pot volar per l'interval. És un lloc. A vegades dibuixar una paraula i jo la llegeixo. Com la foscor, la llum d'estrella anada. Vola, mallarenga, ja no et veuré més.